Des del canal de comunicació digital del CIRA. Avui anem a començar una nova secció a parlar de gent que s'ha significat en moltes àrees en el poble d'Alzira. I parlem avui d'un gran amic i un amant de la naturalesa. Ell és Salva Íñigo. És un naturalista i ecologista alzireny compromès en la preservació del medi ambient, especialment en el paratge de la Murta i la Casella. És conegut en el nostre poble per ser amant, com dia, i tindre molt d'amor i molta dedicació a lo que és la conservació i la flora local. Com a autor va escriure el llibre de la flora de la Murta, una obra en la que documenta en detall totes i cada una de les espècies vegetals que habiten en este paratge natural, buscant no sols donar a conèixer la seva diversitat, sinó també conscienciar sobre la importància de la seva conservació. Íñigo, com dia, és un ecologista per convicció, cosa que el significa en el seu activisme mediambiental, perquè no es basa només en modestes tendències a la conservació de la flora, sinó també en una creença ferma que té Salva Íñigo en la necessitat de protegir l'entorn natural per a les pròximes generacions futures. El seu compromís s'estén molt més enllà de l'escriptura, com dia per l'edició que se li va fer del llibre de la flora de la Murta, sinó que també és un activista d'escàndalo. Participa activament en totes i cada una de les iniciatives locals per al que se li demana la seva ajuda, especialment en la conservació dels ecosistemes i en la protecció de les espècies en perill. A través de la seva llavor, tant com a escritor, com dia que com a activista, ha aconseguit convertir-se en una figura molt respectada en l'àmbit de l'ecologia alzirenya, inspirant també en el seu comportament a altres a involucrar-se en la protecció del medi ambient i sobretot a valorar la riquesa natural dels nostres paratges, tant de la Murta com de la Casella. Amb Salva Íñigo, quan parles en ell, podràs descobrir la senda botànica de la Murta, en aquest paratge preciós que tenim en el nostre poble. A través del seu llibre podràs seguir totes i cada una de les espècies que habiten en el paratge de la Murta, que moltíssimes són úniques en Espanya. No dudes de disfrutar de la senda botànica de la Murta de la mà de Salva Íñigo.